Voldria exposar l'aposta en infraestructures de mobilitat de la Coreco, vinculat estretament amb aquesta Agenda Verda de Catalunya 2030, que, com sabeu, també estem treballant des del Departament. De fet, Territori i Sostenibilitat, el Departament i tots els projectes i subprojectes vinculats al Departament suposa un 48% del total d'aquesta inversió de la Coreco, d'aquests 31.000 milions, i els subprojectes vinculats als 5 programes en els que el Departament, i que podríem denominar d'agenda verda, bioeconomia i protecció d'ecosistemes, acció climàtica, economia circular, mobilitat sostenible i renovació urbana i habitatge, representen el 63% del total de la inversió de la Coreco. Aquests són els grans números. El paraigua principal de l'actuació en mobilitat ha de ser, i volem que sigui, l'emergència climàtica. El context general és el compromís d'assolir la neutralitat de carboni l'any 2050. És un objectiu que hem fet seu des de la Unió Europea a la Generalitat de Catalunya. La descarbonització és una aposta essencialment a favor d'una economia descarregada d'externalitats, externalitats negatives, més eficient en l'ús de l'energia i generadora de llocs de treball estables. D'altra banda, també són actuacions absolutament inevitables per complir amb els acords de París. Per tant, en comptes d'ajornar-les o d'alentir-les, al contrari, l'estratègia adequada és accelerar-les arran de la pandèmia i convertir-les en un veritable estímul de recuperació de l'activitat econòmica. S'han de posar els mitjans perquè la mobilitat es concentri cada vegada més en els models més favorables als objectius de sostenibilitat, ja siguin inversions en noves infraestructures de transport públic, ja sigui en l'accessibilitat al transport públic, fomentant també la micromobilitat, creant plataformes tecnològiques per a la implantació de la mobilitat com a servei, el Mobility as a Service, treballant en la redistribució modal de la logística i el transport de mercaderies, ordenant, molt important, la distribució urbana de mercaderies, la DUM, o emprenent la transició energètica imprescindible del transport públic.